Els mitjans de comunicació públics, TV3 i Catalunya Ràdio, van néixer el 1983 per mandat de totes les forces polítiques del Parlament de Catalunya, l'assemblea on s'expressa la voluntat de la ciutadania a la qual servim des d'aleshores. Des de Catalunya i en català expliquem el que passa al món, buscant la màxima pluralitat i veracitat, fet que ens ha convertit en referents informatius i líders d'audiència al nostre país. L'amenaça d'intervenció dels mitjans públics catalans per part del govern espanyol suposa un atac a la ciutadania i vulnera el seu dret a rebre una informació veraç, objectiva, plural i equilibrada, un dels drets fonamentals de qualsevol democràcia. El sol fet que un govern pretengui interferir i controlar el funcionament d'aquests mitjans és una prova de la seva voluntat d'involució. Aquesta ingerència és inacceptable a l'Europa democràtica i dinamita principis fonamentals de la Unió Europea.